Vesprada del 23F. Un grup de treballadors de Radiotelevisió Valenciana, acompanyats de la colla de dolçainers i tabareters Rossejat de Torrent, van visitar i van fer costat als pares i als alumnes de l'Escola Pública Ciutat de Cremona d'Alaquàs. La comunitat educativa porta més d'una setmana amb les seues nits tancats per defensar l'educació pública. El Cremona és un dels 5 centres públics amb els que compta esta localitat de l'Horta Sud de 30.000 habitants. Va néixer l'any 2007 com a desglossament d'una altra escola. Està construïda amb barracons i porten 7 anys esperant que la promesa del Partit Popular de fer un edifici de rajola es faça realitat. Los niños son el futuro de Alaquàs, pero solo tendrán futuro con una buena educación. Necesitamos un nuevo colegio y también un nuevo instituto. Yo, Pepe Pons, candidato del Partido Popular, cuando sea alcalde de Alaquàs, desarrollaré la política educativa que merecen nuestros hijos. Construiré el nuevo colegio Ciutat de Cremona y también un nuevo instituto. Tot el contrari. El que vol fer la Conselleria d'Educació és tancar-la en el període de 4 o 5 anys. Com ho faran? Eliminant unitats infantils per tal que no hi hagi renovació d'alumnes. L'any passat ens llevaren de les 3 línies que teníem de 3 anys, ens llevaren ja 2 i enguany ens han llevat l'única que ens quedava, amb la qual ens deixen a 30 xiquets que tenen ja germans dins d'aquesta escola estudiant i fills de mestres que estan treballant en aquesta escola sense la possibilitat d'entrar a estudiar i sense poder disfrutar del projecte educatiu que té aquesta escola, que és el Ciutat de Cremona. El Ciutat de Cremona és centre de referència i està enllestint els darrers tràmits per a convertir-se en comunitat d'aprenentatge, un concepte que ve avalat des de la Unió Europea i que certifica experiències educatives innovadores que han estat exitoses en altres escoles europees i que estan basades en els valors i en la cooperació. L'any passat, el Cremona va patir la supressió de 2 línies amb l'argument de la davallada de la natalitat i es van assegurar que cada any seria una escola diferent la que sofriria aquesta exclusió. Però no ha sigut així. És el Cremona el que l'any vinent perdrà l'única unitat infantil que encara manté, sentenciant-la a mort. Es meter miedo para que los padres crean que realmente va a desaparecer el colegio. Yo me resisto a ello, para eso que lo digan ellos. Pero ellos lo que quieren es hacer una jugada para que los de arriba, los de primaria, nos vayamos y en breve puedan hacer la reubicación. Ellos no van a decir que van a acabar con el colegio, es reubicar. Si no nos movemos ninguno, 4, 5, sobre todo 5 años, aquí no nos mueve ni Dios, porque no caemos en el resto de colegios. Entonces yo abogo porque nadie se mueva. Amb aquestes dràstiques mesures del govern que afecten 224 unitats d'infantil i de primària a tot el País Valencià, s'està assassinant l'ensenyament públic, aquell al que ha de tindre dret qualsevol ciutadà. El Cremona exemplifica el perill que pateixen les nostres aules i molt especialment les línies en valencià. Si desapareix esta escola, el mapa escolar d'Alaquàs canviarà completament i limitarà un dret bàsic, el de decidir l'elecció del centre on estudiaran els seus fills. Els motius demogràfics venen acompanyats de l'ampliació de ràtio per aula a 30 xiquets, encara que el Cremona té demanda suficient per a omplir una aula sencera. Els pares, les mares, els mestres i els alumnes lluiten de manera valenta i decidida per demanar que es respecten l'única línia educativa que continua en actiu, que siguen clars amb el futur de l'escola, que els reba i els escolte la consellera i que l'educació del col·legi siga efectiva. Nosaltres estarem tancats fins que la consellera ens doni una resposta i una resposta que ens satisfaga a tots. Vull dir, que no anem a tindre xiquets de l'escola i que no va construir l'escola. No permetim que ens diga un no per resposta. Volem reunir-se en ella i tindre una resposta favorable per la seva part i per el seu equip de la conselleria i el seu Partit Popular, que tant ella estima i jo en aquest moment estimo molt poc. Hemos hecho alegaciones, hemos hecho escritos también simpáticos para que lo escriban los propios niños con su letra. Hemos escrito al síndic de Greuges, al defensor del pueblo, y todos hemos dicho lo mismo. Queremos que nos reciban, somos personas. O sea, es que al final esto va a ser como algo numérico y frío. Queremos que nos reciban. Al día de hoy no hemos recibido ni una llamada, ni ningún escrito. Creo que nos merecemos el derecho y el respeto de que alguien venga a ver ¿qué nos pasa? Somos personas y ellos también. No lo sabemos, no hay respuesta de ningún tipo. Llevamos desde el martes encerrado
con todo lo que deriva, cansancio, tristeza, y los culpables de esto no han aparecido. El president de la Generalitat, Alberto Fabra, va apagar les emissions de Radiotelevisió Valenciana el 29 de novembre de 2013, adduint raons econòmiques i afirmant que els diners de la ràdio i de la televisió anirien adreçats a les partides de sanitat i d'educació. No se va a cerrar ningún colegio, no se va a cerrar ningún hospital y vamos a seguir atendiendo a las personas más necesitadas. No ha sigut així. Avui el Cremona són els afectats. Demà poden ser els nostres fills. Tots som Cremona, una escola que sap lluitar i que sap superar les adversitats. Si us passeu per l'escola, sereu molt ben rebuts, perquè, malgrat tot, la reivindicació, la creativitat i la festa van de la mà. Que sàpiguen que no estan sols. Somos los mismos, somos distintos, pero nos llaman multitud. Perdonen que no me levante cuando digan de frente y al paso. No somos tropas, no somos soldados, es mejor. Hoy sabemos que lo importante es soñar. Els pares, les mares i els professors que formen part de la comunitat educativa d'esta gran escola, el Ciutat Cremona d'Alaquàs, es preparen per a viure la 6a nit tancats als barracons en una lluita de resistència, en una lluita valenta que representa la lluita, la batalla, la guerra per la nostra educació pública.